una mica és una aposta en comú de totes aquestes fundacions, que són entitats que col·laboren amb l'ICS perquè els mitges de l'ICS puguin fer recerca. La finalitat d'aquestes fundacions és que els mitges de l'ICS puguin fer recerca i puguin fer producció científica de qualitat. En aquest sentit, a ningú se li escapa que l'actual entorn econòmic no ajuda i les actuals restriccions pressupostàries tampoc ajuden. I, per tant, hem de treballar plegats, l'ICS com a institució gran i les seves institucions satèl·lit, en aquest cas hi havia les fundacions de recerca, per fer front a això. Hem de gestionar aquests anys que venen, que seran anys en què no hi haurà alegries pressupostàries, no tindrem pressupostos expansius per intentar afrontar això amb la finalitat que afecti el menys possible la producció científica. Una mica el missatge és que si les fundacions de recerca doncs no, en fi, els hi manquen recursos, doncs això evidentment afecta l'ICS i viceversa. Si a l'ICS també li falten recursos, això afecta les fundacions de recerca. Jo penso que hem de treballar amb més profunditat a veure com podem col·laborar les fundacions de recerca i l'ICS per doncs, ser més eficients, estalviar costos d'estructura, per exemple, per poder dotar millor el que és la finalitat en si de les fundacions, que és dotar els projectes de recerca. En aquest sentit, penso que hi ha un camí a recórrer que pot ser d'una ajuda en aquests anys que venen.